En esports, el Dema Grup Mollet rep aquest diumenge a 17:45 de la tarda al Manresa, el filial del conjunt d'ACB, un partit que arriba en un dels pitjors caps de setmana pel Mollet, que té jugadors tocats i, a més, aquest cap de setmana no hi ha jornada d'ACB. Això vol dir que tots els jugadors que tenen dinàmica amb el primer equip no fallaran a la cita del pavelló de Planellador. El Dema Grup Mollet afronta el compromís contra el Manresa amb una baixa segura, la de l'interior Javi Rodríguez, i amb dos jugadors tocats com són Ignasi Balbé i Albert Real. Tot i els problemes físics que arrossega la plantilla, els de Josep Maria Marçà tenen molt clar per on passen les seves opcions de victòria. Ells juguen a posicions curtes, ja tira molt de 3, i nosaltres no ho hem de fer, això, no? Hem de jugar més calmat, més llarg, i jugar molt més estàtic, no? Si el partit és 5x5 i juguem estàtic i juguem les nostres opcions, jo crec que a casa hauríem de treure el partit. El Dema Grup Mollet, que lidera el grup CB de la tercera FEB amb un balanç de 5 victòries i una derrota. Els manresans tenen un balanç de 3 victòries i 3 derrotes. Això sí, aquest cap de setmana portaran tota l'artilleria passada al pavelló de Planellador. 4 jugadors que tenen dinàmica del primer equip, que és el Mas Gaspa, que és el base, el Torreblanca, que és un escolta tirador, el Pomeroles, que és un 4, i després el Justa, que és un noi txec de 2'14, que bueno, entrena amb ells freqüentment i té algun minut a competició europea. I, bueno, és un jugador, és un canter a CB i un equip molt perillós. El partit entre el Dema Grup Mollet i el Manresa es jugarà diumenge a 17:45 de la tarda. Un partit que els molletans afronten amb la confiança que els ha donat la darrera victòria assolida a la pista del Salt. Un altre conjunt vinculat a un equip ACB, en el seu cas, el Girona.